Flors per als que ja no hi són. Milers de terrassencs i de terrassenques s'han visitat aquest cap de setmana al cementiri municipal. El dia de més afluència va ser divendres durant la jornada de Tots Sants. Més de 20.000 persones van passar pel complex funerari municipal per fer el seu particular homenatge a familiars, a amics i a coneguts. Bona nit. Amb aquesta imatge hem volgut començar l'informatiu d'avui. Un dilluns que també ens ha deixat altres notícies destacades. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Un debat de tres hores ha servit per concretar la política fiscal municipal per al pròxim any. L'equip de govern ha aprovat en solitari unes ordenances que pujaran de mitjana un 1,5% el 2014. Avui s'ha celebrat l'Assemblea Comarcal de Comissions Obreres del Vallès Occidental. El sindicat fa una crida a la mobilització el 24 de novembre contra el bloqueig dels convenis, l'augment de l'atur i la pèrdua de drets laborals. Els castellers de Terrassa han celebrat aquest diumenge la diada de la colla del Raval de Montserrat. Els blau turquers han acabat la jornada amb un 4 de 8, un 3 de 8 carregat, un 5 de 7 i dos pilars de 5. El Terrassa Futbol Club ens ho pega a casa en la que va significar la primera derrota a l'estadi olímpic. Tot i el gol de Mario en el segon temps que va significar l'empat, el líder, la muntanyesa, es va acabar emportant els tres punts en el tram final del partit. Ho analitzarem als esports en un dilluns on l'actualitat esportiva també està marcada per la jornada a la Divisió d'Honor de Waterpolo, amb victòria de l'equip masculí del Club de Natació Terrassa davant el Sant Andreu i derrota del conjunt femení en la seva visita a Mataró. Doncs eh, ho veiem fa uns segons. Milers de persones han visitat aquest cap de setmana al cementiri municipal. Sobretot divendres i coincidint amb la commemoració de Tots Sants. Moltes famílies han volgut així recordar els seus éssers estimats. Més de 20.000 persones han visitat el cementiri durant aquest divendres 1 de novembre, seguint la tradició de la Diada de Tots Sants. La jornada ha estat un anar i venir constant de gent durant tot el dia disposada a visitar, posar flors i netejar làpides dels seus familiars. Ja des de primera hora del matí, els terrassencs s'han desplaçat per recordar els seus difunts i vestir els nínxols. Pues hemos, hemos venido porque tenemos a mi familia aquí, eh, padre, mi hermano, mi yayo, so, y hemos venido a arreglarlo esto un poquito. Sí. Cada año tenemos la, la costumbre de venir y arreglarlo. Pero bueno, que de normal solimos venir bastante. Venimos alguna vez entre semana, una vez al mes o por ahí, solemos venir a limpiarlo y a tenerlo en condiciones. La meva sogra, la meva tia, la germana de la meva sogra, i després pues, també els pares, que som germanes aquí baix. Home, de records en tinc molts. Aquí tinc els meus pares, i per mi és molt i ja que no puc anar on tinc el meu home, doncs que el meu home no el tinc aquí. I per mi doncs, és un dia emocionant i, i m'agrada venir i el sento. Vinc sol, agafo el bus, torno a marxar amb el bus i a ja dir i per mi és un dia important. El complex funerari ha comptat amb les tradicionals botigues de recordatoris i flors, que han tornat a ser el centre d'atenció per acabar de comprar els darrers detalls abans d'entrar. Enguany, el cementiri també ha programat altres activitats, com un concert a mitja tarda. La novetat d'aquest any ha estat la instal·lació de dos nous terminals del servei d'informació que substitueixen els antics. Canviem de tema, i és que l'equip de govern ha aprovat finalment les ordenances fiscals de l'any vinent. Els impostos i les taxes municipals s'incrementaran una mitjana de l'1,5%. Finalment, han tirat endavant amb el suport del Partit dels Socialistes i també d'Iniciativa per Catalunya Vers. Un debat de tres hores entre les diverses formacions amb representació a l'Ajuntament ha servit per concretar la política fiscal municipal per al pròxim any. L'equip de govern ha aprovat en solitari unes ordenances que de mitjana pujaran un 1,5% al 2014. Convergència i Unió i el Partit Popular hi han votat en contra. L'oposició ha presentat un total de 59 esmenes, 42 al PP i 17 Convergència i Unió, amb la intenció de congelar aquells impostos i taxes amb repercussió en la promoció econòmica i els serveis a les persones. PSC i Iniciativa només han acceptat una esmena del Partit Popular referent a la creació d'un abonament per a diferents col·lectius en la taxa de serveis del Museu de Terrassa. El govern també s'ha compromès a estudiar-ne un altre, també del PP, sobre l'impost sobre construccions per flexibilitzar els requisits de la bonificació contemplada per concórrer circumstàncies de foment de l'ocupació. L'equip de govern ha defensat l'increment de la pressió fiscal per garantir la solvència de l'Ajuntament, els serveis a les persones, les polítiques de promoció econòmica i creació d'ocupació i el manteniment de la ciutat en un context incert, dur i exigent. Què és greu? Que ho he dit al principi. Ho fem perquè pensem que passa per aquí la solvència, la sostenibilitat, la redistribució, les bonificacions, perquè està tot, està tot això en lloc. Si no, no ho faria, perquè som conscients que la gent ho està passant molt malament i a vegades els 60 cèntims aquests que jo deia, per molta gent és important. Aquestes ordenances, com les últimes, eh? com les del 2013, jo crec que conjuguen aquest exercici ho deia també el senyor Vega, de responsabilitat, d'equilibri, d'esforç, de, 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 de realisme, i per tant ens ho tenen d'una eina que el que pretén és avançar en una redistribució i que el que volen és aconseguir garantir uns serveis públics per a tothom, de qualitat i per a tothom, però sobretot per al que menys tenen. Els dos partits de l'oposició han demanat la congelació d'impostos i taxes, han criticat un nou augment de la pressió fiscal a Terrassa i que amb aquesta pujada dels tributs es vulgui fer pagar la crisi a la ciutadania. A diferència d'altres exercicis, nosaltres votarem a tot que no. Bàsicament el que volem és judicar un paquet i judicar la incapacitat de l'equip de govern en un triple sentit. El primer, d'ajustar el contracte amb la ciutadania, d'explicar ingressos i despeses en un mateix acte. El segon, el segon element que per nosaltres és, eh, és rellevant és l'increment sistemàtic de la pressió fiscal com a únic instrument de treball. I el tercer, la incapacitat absoluta d'arribar a acords amb l'oposició. Un dels problemes que tenim és que no estem debatent les ordenances amb el pressupost, que seria l'idoni per tenir una previsió d'ingressos i despeses, i també per conèixer quines són les planificacions o els programes de l'equip de govern i saber quines són les, les necessitats. Però que si nosaltres pensem que des de l'àmbit municipal, des de les capacitats, de l'àmbit competencial que tenim eh, municipal, aplicant una major austeritat, d'una banda, una major contenció en la despesa de l'Ajuntament, però fonamental, optimitzant recursos i canviant prioritats, que vol dir fer més amb menys, i això és possible. Tant Convergència i Unió com el Partit Popular han reconegut la tasca tècnica feta i el tarannà de les discussions prèvies al ple, però han lamentat no haver arribat a cap consens en un tema tan important per la ciutat com les ordenances fiscals. Doncs després de les ordenances va ser el torn del ple ordinari del mes d'octubre. A la sessió va aprovar-se una modificació del pressupost municipal i a més eh, també es va donar llum verda a la integració del PAME dins l'estructura de l'Ajuntament. L'Ajuntament aprova una modificació del pressupost de 2.340.000 euros amb l'oposició de Convergència i Unió i el Partit Popular per la partida destinada a la Societat Municipal d'Habitatge. El suplement d'un milió i mig és per a Somoatesa. 500.000 euros més per suplir la baixada de l'estalvi previst amb la targeta T blanca del transport municipal i uns 200.000 euros per a l'àrea de serveis socials. 30.000 euros aniran a la Societat Municipal de Comunicació i per l'increment de les despeses elèctriques. L'oposició ha qüestionat la necessitat de seguir aportant diners a la Societat Municipal de l'Habitatge. La política d'habitatge que estem fent ara només s'ha convertit per anar pagant deute i deute financer d'uns pisos que ara per ara no ens permeten fer la política d'habitatge que necessitem. I és aquí la crítica. Llavors, ple rere ple, ens anirem trobant amb aquestes situacions de dificultat. Per què? Perquè la mateixa societat no ho pot fer i no ho pot abordar. Quan trigarem en tornar-nos a trobar amb un dictamen per tornar a dotar de, de fons, de, de partides econòmiques a la ciutat municipal d'habitatge? Penso que és, la situació és molt, molt greu perquè reorientin les decisions que estan prenent respecte a mateixa. És molt greu i no podem estar així més rere més, perquè la qüestió és quants milions d'euros costarà a tots els ciutadans d'habitatge. Vostès no tenen la força negociadora amb els bancs, entrin en un preconcurs, clar, però en el fons jo crec que no s'atreveixen tampoc a dir-ho amb la boca oberta i a lo gran, perquè les conseqüències de tot això, les conseqüències, evidentment, serien com molt més desastroses que no el plantejament d'anar equilibrant i d'anar pagant la hipoteca i el deute que tenim amb l'entitat financera. No? Que aquí no estem parlant d'una mala gestió, estem parlant d'una situació que ha afectat a tot aquest país. Per tant, jo crec que això ho hauríem de tenir present i ja sé que quan les coses van malament, miri, la responsabilitat és de l'equip de Gomer, i l'assumim, eh? però jo penso que haurien de ser una mica més rigorosos i responsables, perquè en aquestes decisions anaven tots. D'altra banda, el ple ha liquidat el Patronat Municipal d'Educació, que desapareix per integrar-se en l'estructura de l'Ajuntament a partir del 2014. Tots els grups han celebrat que la mesura respongui a una optimització de recursos, tot i que s'ha qüestionat el veritable estalvi que ha de comportar la desaparició d'una societat municipal d'aquestes característiques. I no deixem encara l'àmbit polític, i és que el PSC a Terrassa ha presentat diferents esmenes als pressupostos generals de l'Estat. Els socialistes demanen més recursos per al projecte del Quart Cinturó. A més, han criticat la manca d'inversions previstes a la comarca i també a Catalunya. Els socialistes terrassencs han presentat diverses esmenes al debat dels pressupostos generals de l'Estat pel 2014. Una d'elles demana al govern central que incrementi la partida destinada al quart cinturó. Segons ha manifestat l'alcalde i primer secretari del PSC a la ciutat, Jordi Ballar, actualment només es contemplen 5.000 euros per a aquesta infraestructura, cosa que és clarament insuficient per a una via que és vital per a Terrassa, tant a nivell econòmic com de mobilitat, diu. Vallarta afegeix que tenim un tram de la B40 completament finalitzat i l'altre mitges. Això és inconcebible i aquests pressupostos tornen a ser una oportunitat perduda per millorar la competitivitat del nostre territori, afegeix. El govern del Partit Popular ha anunciat que el projecte de la B40 quedarà paralitzat fins al 2017. Els socialistes locals avisen que utilitzaran tots els mecanismes que estiguin al seu abast perquè el quart cinturó sigui una realitat. Encara en matèria d'infraestructures, el PSC local ha presentat una segona esmena sol·licitant una partida destinada al projecte de la línia orbital ferroviària pel tram que ha d'enllaçar Terrassa amb Martorell i una tercera proposta demanant la finalització de la connexió entre l'A2 i l'AP7 a l'alçada de Castellbisbal. Ballart ha lamentat la manca d'inversió a Catalunya i ha denunciat que el govern del PP torna a incomplir els seus compromisos amb la ciutat de Terrassa i els acords recollits en la disposició addicional tercera. L'alcalde també s'ha mostrat crític amb la Generalitat, ja que fa dos anys que no es reuneix a la Comissió bilateral, desatenent així les inversions que necessita Catalunya, ha afegit. En total, el PSC ha presentat un conjunt d'esmenes que pretenen arrencar 958 milions d'euros més per a Catalunya, la majoria per a infraestructures, com la finalització del corredor mediterrani o l'accés de la xarxa de Rodalies a la terminal 1 de l'aeroport del Prat. Més coses. Terrassa ha acollit avui l'Assemblea Comarcal de Comissions Obreres. A la reunió s'han denunciat de les polítiques de retallades i la situació del món laboral. Per tot plegat, el sindicat ha fet una crida a mobilitzar-se. L'Assemblea Comarcal de Comissions Obreres del Vallès Occidental, celebrada aquest dilluns a Terrassa, ha servit per denunciar la situació del món laboral, les repercussions de les retallades en serveis socials i els perills de la reforma de les pensions. Davant d'això i convençuts que la pressió dona resultats, el sindicat fa una crida a la mobilització per aturar els efectes negatius de totes aquestes mesures, des del bloqueig dels convenis, els diversos processos oberts d'Ero, l'augment de l'atur i la pèrdua de drets laborals i socials. Les jornades de protesta es produiran a tota Europa la primera quinzena del mes de novembre. A Catalunya la gran manifestació està convocada per al dia 24. No cabe más eh, solución que la movilización hasta conseguir que se cambien de políticas y, por tanto, sean negociadas de acuerdo con los intereses de los trabajadores. Y lo, de, lo decimos convencidos, tanto a nivel europeo como a nivel de, del Estado español, de que los sindicatos, el movimiento sindical, es el único dique hoy de resistencia y con legitimidad contra... el populismo que crece de manera fuerte y contra las políticas de austeridad que precisamente generan estas situaciones populistas y de involución democrática. El sindicat denuncia que els governs estan aprofitant la recessió per canviar el model social del país. Davant de les polítiques d'austeritat, des de comissions proposen destinar un 2% dels pressupostos a un pla d'inversió i creixement que actuï de motor de desenvolupament. I els expliquem ara que els Mossos d'Esquadra han desmantellat una plantació de marihuana a Sabadell. S'han trobat prop de 4.000 plantes en dues naus industrials. Com a resultat d'aquesta operació policial, s'han detingut 5 persones, totes elles veïnes de Sabadell. Els arrestats van passar a disposició judicial i ja han quedat a llibertat amb càrrecs. També s'han intervingut, juntament amb les plantes, tot tipus d'instruments i de material, des d'aparells d'aire acondicionat, a ventiladors o també diferents productes, com ara fertilitzants o nutrients, per a aquestes plantes. I com cada dia fem ara un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva d'aquest cap de setmana. Ho fem, com és habitual, de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que de bones notícies, eh, poquetes. poquetes. Alguna de Waterpolo, però, però poquetes, perquè pel que fa al futbol va perdre el Sant Cristóbal, que sembla que està agafant una dinàmica força molt negativa. Molt I, escolta'm, el Terrassa que ens passa com sempre, que quan comencem a parlar de que el Terrassa pot eh, doncs, no ho sé, aconseguir el liderat o pujar una mica més a la classificació, no Perd. acaba de fer aquest... El que passa que va ser un resultat també injust, també s'ha de dir. Eh? El de... Això ho ha de, el valorar, ho ha de valorar el periodista esportiu. És, és, és Va ser injust per a les ocasions. Que jutgi també els nostres telespectadors. Potser un impact hauria estat el més just. Està clar que el Terrassa... Ha marcat més davant la Muntanyesa, però els de Nou Barris han tret en més profit de les ocasions de gol que han tingut. Al final, 1-2, que deixa els de Miqui Garrillo fora de nou dels jocs de play-off. El Terrassa Futbol Club ha sumat aquest diumenge la primera derrota a l'Olímpic després de perdre per 1 a 2 davant el líder, la muntanyesa, Un resultat que no fa justícia al bon partit realitzat pels i Carrillo, que mereixien major premi. Amb la tercera derrota de la temporada, els agarencs surten dels llocs de play-off. Són 600 amb 21 punts. En la primera aproximació en perill, els de nou barris s'han avançat els 15 minuts. Jugada assajada en la qual el davanter Roland trenca el fora de joc i supera Ortega. Tot i aquesta primera gerra d'aigua freda, el Terrassa ha portat el pes al partit durant la primera meitat. Gallar, després de combinar Mario, un llunyà de Batanero, que surt per molt poc, i una altra ocasió del migcampista, que no acaba de connectar bé amb la pilota, han pogut establir l'empat abans de la mitja hora de joc. Els de Carrillo ho han seguit provant mitjançant Montoro, o una centrada de Dile que la defensa visitant ha desviat amb Jaime, preparat per empènyer la pilota al fons de la porteria. En el segon temps el Terrassa no ha trobat la mateixa fluïdesa en el seu joc i a més s'ha trobat amb un nou contratemps amb l'expulsió de Batanero en el minut 71 per doble amonestació. Tot i jugar amb 10 en una acció a la sortida d'un córner, Mari va tornar a l'equilibri en el marcador. L'1 a 1 s'ha trencat a 5 minuts pel final en una gran jugada col·lectiva de la muntanyesa que Dani Sánchez ha culminat amb l'1 a 2. En el darrer minut a la banqueta, Garenca ha reclamat un penal de Mantini a Sergi Pérez, que l'àrbitre Anna Zardaín ni cap dels seus assistents ha volgut xiular. Penso que, que hem fet un dels millors partits a casa, hem jugat bé, penso que les dues parts, la primera part han sigut superiors, en, en, domini, però el futbol són gols i els han ficat dos, tots han ficat un i han guanyat. Bueno, cruel, cruel, més que res per l'esforç dels, dels jugadors, però content amb el treball de l'equip, molt content dels jugadors, de tot, i de l'afició, ha petat molt. El Terrassa torna a jugar a casa. El proper diumenge rep el Masnou. I com deia pitjor és la situació que viu el Sant Cristòbal, que aquest diumenge ha sumat la cinquena derrota consecutiva. Els parroquials han perdut a 4-1 amb el tercer classificat al Sabadí B, i baixen fins a la penúltima posició. El Sant Cristòbal ja és penúltim a la classificació després d'encadenar aquest diumenge la cinquena derrota consecutiva. Els parroquials han perdut 4-1 amb el Sabadell B, un marcador, però, massa voltat pels mèrits que han fet els homes de Rafa Bermejo. I és que el Sant Cristòbal ha disposat d'ocasions per marxar al descans amb avantatge, però no les ha sabut aprofitar, demostrant per què és un dels pitjors equips en la faceta realitzadora amb només 8 gols a 9 partits. Néstor i, sobretot, José Sánchez, l'home més perillós dels agarencs, han pogut posar per davant el seu equip. El Sabadell també ha disposat d'oportunitats clares per marcar, però no ha estat fins al minut 37 quan Buba, en una acció de força i velocitat, que ha avançat els arlequinats. El mateix jugador ha estat al punt de fer el segon abans del descans, però Dani Zaragoza ha tingut l'opció d'establir l'empat en els primers 45 minuts. A la represa, el partit s'ha mantingut obert amb accions de gol en una i altra porteria. Arjona ha vist com la defensa del Sabadell treia sota pals un gol dels anomenats olímpics per estrada, també ha fallat a la porteria buida. El 2-0 s'ha fet esperar fins al minut 68, en un bon cop de cap de buba. El segon gol ha enfonsat el Sant Cristóbal, que han queixat dues dienes més, mitjançant Agus i Edu Ranchal, tot i que en aquest últim s'ha reclamat fora de joc. El gol de l'honor dels parroquials ha estat de José Sánchez en el darrer minut. Aquí el que sirve és el que marca el gol i avui ha pues estat moltíssim més efectiu el Sabadell B. Sabíem que tenien els jugadors que tenen, que tenen de gran qualitat y nada, hay que felicitarlo. Así que es cierto que nosotros creo que hemos hecho un partido, sobre todo una primera parte, en que quizá el control incluso lo hemos tenido nosotros. ¿no? La segunda parte, evidentemente, hemos empezado a flaquear y sobre todo el segundo gol nos ha hecho mucho daño, como bien dices, y a partir de ahí se ha roto, se ha roto el partido. Diumenge, el Sant Cristóbal rep el Lloret, un rival que té 3 punts més que els parroquials i que és un clar candidat a la lluita per la permanència. Parlem de la jornada de Waterpolo. La cara, sens dubte, la de l'equip masculí del club en Natació Terrassa, que ha guanyat 13-6 a 6 al Sant Andreu. Tot i l'expulsió d'Òscar Aguilar a l'inici del partit, els agrencs han estat superiors i mereixedors dels tres punts. El club Natació Terrassa ha sumat la segona victòria consecutiva a la Lliga, després de guanyar aquest dissabte per 13-6 a 6, al club Natació Sant Andreu, en partit corresponent a la tercera jornada de la Divisió d'Honor de Waterpolo. Amb aquest nou triomf, els de Daninart són cinquens amb sis punts. Tot i la contundència del marcador, els agarencs s'han trobat amb un hàndicap als tres minuts, quan la parella arbitral ha expulsat Òscar Aguilar per protestar. Una decisió molt rigorosa que el tècnic agarenc ha criticat al final del partit. És una cosa que sorprèn a tothom. És una expulsió que, primer, l'expulsió ja, pot ser expulsió, però és una expulsió que pot ser molt, molt uh, criticable. El jugador es queixa... I l'expulsen. Això és un càstig massa gran. Entenem que és un càstig massa gran, tot just comença el partit, l'àrbit acaba de començar el partit, pot dir, no, permetré, avisa, pot avisar. No és expulsar ja immediatament. Un jugador important, un jugador titular, un jugador que pot desestabilitzar i que el resultat final del partit. El Natació s'ha sabut sobreposar a l'expulsió d'Aguilar i només durant els dos primers quarts ha trobat certa resistència del seu rival. Al descans s'arribava amb un mínim avantatge de 3 a 2. Només començar el tercer període, el Sant Andreu ha empatat, però a partir de llavors, els Danart de han demostrat ser molt superiors. Gràcies al seu treball en defensa i la seva clarividència en atac, amb 10 gols en la segona meitat, els agarencs han anat eixamplant el marcador fins al 13 a 6 final. Òscar Carrillo, amb 4 dianes, i Ivan Gallego, amb 3, han estat els màxims realitzadors del partit. Dissabte, el Natació visita la piscina del Club Natació Barcelona. La creu en la jornada de Waterpolo ha arribat en la categoria femenina. Tot i fer un bon inici de partit, el natació ha perdut clarament a la piscina del Mataró. Un parcial de 6 a 0 de les del Maresme ha significat la primera derrota en lliga de les noies de Xavi Pérez. L'equip femení de Waterpolo del Club Natació Terrassa ha sumat aquest dissabte la primera derrota a la Lliga. Ho ha fet davant d'un dels equips més forts de la competició, el Mataró La Sirena, per 11 gols a 4. El conjunt de Xavi Pérez és setè amb 4 punts. El natació ha fet una molt bona primera meitat, posant contra les cordes un rival que, presumiblement, acabarà segon al final de la fase regular. Gemma Gutés ha estavellat una pilota al pal en un penal, però Alba Sánchez i Eugeni Pirat han estat les encarregades de neutralitzar els gols locals, arribant-se al final del primer quart amb empat a dos. A l'inici del segon període, Gemma Gutés ha col·locat el 2 a 3 per a les agarenques, però aquest avantatge ha estat un miratge. Un parcial de 6 a 0 del Mataró entre el segon i tercer quart ha deixat sentenciat el partit. Aquest proper cap de setmana no hi haurà jornada a la competició femenina. El proper compromís del natació serà el dissabte 16 de novembre, quan rebi a l'àrea olímpica l'escola de Waterpolo de Saragossa, equip que encara no ha puntuat en els tres primers partits de Lliga. I en un cap de setmana sense hoquei herba, la divisió d'honor destaquem l'actuació de la selecció catalana en el Campionat d'Espanya de Seleccions Autonòmiques sub 18 que s'ha disputat a València. Òscar, amb aquests resultats, eh, en categoria masculina, Catalunya ha guanyat 2 a 1 a Madrid en la final, revalida el títol, igual que l'any passat, i mateix resultats que l'any passat, aquest cop en detriment de la selecció catalana, Madrid ha guanyat 1 a 0 a Catalunya, com ben comentar dijous amb força farcida de representants de jugadors i jugadors terrasenques en aquestes seleccions. Bé, bueno, tot Aleshores, això el balanç és un positiu. De dos, un de dos, Una victòria un de dos. i, i, bueno, I, un i també serà que està molt bé. Doncs Joan, moltíssimes gràcies i ens retrobem aquí mateix eh, demà. Molt bé. Que vagi bé. Vinga, adéu. Els expliquem ara que els castellers de Terrassa han celebrat la Diada de la Colla. Aquest diumenge han ofert una bona actuació al Raval de Montserrat. Això sí, els blau turqueses s'han quedat a les portes de descarregar el 3 de 8. Els castellers de Terrassa han celebrat aquest diumenge la Diada de la Colla al Raval de Montserrat. Els blau turquers han marxat amb un regust agradós després d'oferir una bona actuació a plaça, però sense poder descarregar el 3 de 8. Els castellers han acabat la jornada amb un 4 de 8, el 3 de 8 carregat, el 5 de 7 i dos pilars de 5. Els anfitrions han obert la diada amb un 4 de 8, oferint molta seguretat i rapidesa. A la segona ronda, els blau han provat d'aixecar el 3 de 8, però un cop carregat ha acabat fent llenya encara amb el record de la diada Emili Miró, que també van provar de fer aquest castell amb la mateixa sort. Jo crec que hi ha hagut un pèl de nervis. A l'assaig anava molt bé, el vam fer net divendres, perfecte, vull dir, era una postal, el que passa que ja ens va caure per l'àvia Emili, això també influeix una miqueta. I bueno, la canalla ha estat nerviosa, el reste del tronc també s'ha contagiat una miqueta del tema, i bueno, aquests castells és el que tenen. Quan tu vas al límit de la teva colla, doncs, a vegades passen aquestes coses. A la tercera ronda, els castellers han hagut de replantejar-se la Torre de Set i han acabat plantant el 5 de Set. Per la seva banda, els castellers de Sabadell i els bordegassos de Vilanova han acompanyat a la plaça la Colla Terrassenca. Els sabadellencs han marxat amb un 3 de 8, un 4 de 8 un 2 de 7 i un pilar de 5. Els de la capital de Garraf han aixecat un 5 de 7, han intentat sense sort dos cops el 4 de 8 i, finalment, han descarregat el 4 de 7 i un pilar de 5. La propera actuació dels castellers de Terrassa serà diumenge que ve a Barcelona. També els expliquem que el periodista i escriptor Roberto Daus farà demà una conferència al Cinema Catalunya. Una xerrada col·loqui sobre la història i el món del tango. A més, també es projectarà la pel·lícula Tango Bar, l'últim treball de la gran pantalla de Carlos Gardel. El periodista i escriptor Roberto Daus realitzarà una conferència col·loquia aquest dimarts a les 7 de la tarda al Cinema Catalunya. La xerrada porta per títol Mas de un siglo de tango. Durant l'acte, Roberto Daus farà un repàs des dels seus orígens del tango com a forma d'expressió musical i artística. Després de la conferència s'establirà un col·loqui amb el públic assistent. Vamos a hablar de la historia del tango en Cataluña. El tango es una música popular más que centenaria desde finales del siglo XIX. Y la presencia y la influencia que tuvo en la incidencia, más que nada en los ámbitos populares de Barcelona i de Catalunya. En el mateix acte, el Cinema Catalunya es projectarà el llargmetratge Tango Bar, la darrera pel·lícula filmada per Carlos Gardel. El rodatge es va portar a terme a Long Island, Nova York, el febrer de 1935 per la productora Paramount Pictures i sota la direcció de John Reinhardt. El conferenciant Roberto Daus va néixer a Buenos Aires. És acadèmic de l'Acadèmia Nacional del Tango de la capital argentina. Viu a Barcelona des de 1970, on ha estat director i productor del segell discogràfic El Bandoneón. Des de 1988 presenta el programa Bilongueando, que actualment s'emet per la Ràdio Municipal de Terrassa. El tango va tenir un important arrelament en la societat catalana dels anys 20 i 30 del passat segle, considerant-se Barcelona com la tercera capital del tango. La capital catalana era on s'editaven tres publicacions setmanals sobre aquest gènere musical i on va actuar diverses vegades Carlos Gardel, que també ho va fer en una ocasió al Teatre Principal de Terrassa. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassa digital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.